Com si vengué electricitat a l'Auraguel? A l'Auraguel hi vengué dos. Vengué de Limús. Vengué de Limús. Un gran sabent que manega l'electricitat, perquè tenia electricitat. Per les rutes, per totes les rutes que hi ha vilatges o la veig, a Balaguerro, molto giusto a Balaguerro, Oh, A Balaguerro più 914? a Balaguerro del 14, a Balaguerro del 14, e mettevano tutti per le rutes, le sputevano tutto fino a anava pla. Ma a l'aigüerdos, como eren nosaltres aquí a la Balaguerro, quan hi vengueren eren a l'aigüerdo. I moreren de Lucatán com hi havia pas d'electricitat. A la Balaguerro les que havien la moneda, les que havien que havien d'argent, allò el telèfon, havien electricitat, les que n'havien pas, les que havien pas de sonar allò, havien pas d'electricitat. Deve costare caro per se la fa mettere? Deve costare caro, dici, per se la fa mettere? Elettricitat. Oh, vaja, l'electricitat ha servit. Ara l'electricitat n'hi ha per tot. Per tot hi ha d'electricitat, ara. Ma abans, a la Bullaco n'hi ha pas d'electricitat. N'hi ha pas. N'hi ha hagut que quan me rappelle il plaviu, hi anaven pressar que havien pas cap de llum. Allò que una lanterna per no escondre-s'hi, per aquí, per la cabo, per tot, per aquí. Una lanterna, havia un poc d'electricitat. Ara l'electricitat, ara. Per tot l'electricitat.